I és un somni fet realitat perquè, en el fons, l'objectiu és ajudar les persones, estar a la ciutadania. Ja al carrer, amb la gent. És el que espero fer a partir del dilluns vinent. Trobant-me aquesta pancarta que diu més policia, més proximitat, em sento molt identificat. Jo incito molt a les dones que es presentin perquè és un treball que omple molt el cor. Cuidar la gent, protegir la gent, servir a la gent. Com ja sabeu tots, un curs llarg, dur, molt intens. Ha estat dur, no és un tràmit com moltes vegades es diu. Tinc una filla petita de 2 anys, que no... La pobra, jo vaig començar a opositar quan ella tenia 6 mesos, i ho ha patit, tot i sense saber el que estava passant al seu voltant, però bueno, la família ho pateix molt també. Ha estat llarg, ha estat dur. Ha estat dur, hem fet molta pinya, ha sigut un equip tota la secció. Experiència única, s'ha patit durant el curs, però és que val la pena. Però al final val moltíssim la pena per un dia com avui. Però alhora m'he après molts valors i moltes competències que al carrer de per si no els aprendríem.